Ruta inclusiva Natura Sonora. Rins. La cançó de l'aigua. L'aigua és la vida. L'aigua, a la muntanya, pren totes les formes possibles que les lleis de la física permet. Líquides, sòlides i gasoses. Tenim la boira, que s'arrapa a les carenes. La pluja, que cau quan vol. La neu, que reserva hídrica i recurs econòmic. I el gel. Fonts, torrents, allaus, estanys i rius. Amb l'aigua es rega i es construeix paisatge. Però l'aigua, quan la meteorologia es descontrola, també és capaç de destruir i sempre, lentament, erosiona el món. Andorra té sòlidament incorporat al seu nom el concepte de valls, que té tanta potència que fins i tot pot substituir el topònim titular. Les valls. Hi ha els tres brancals del Valira, que dibuixen la forma del país, i d'altres cursos importants, com el Madriu, i molts de trajectòria més curta, com el riu de Sorteny, a la parròquia d'Ordino. I a l'alta muntanya, una constel·lació de patamolls i estanys, una relíquia ancestral dels temps de les geleres. La vegetació de ribera és encara un vestigi d'aquell prodigiós paisatge agrari que fa un segle era el que dominava el fons de vall. Les vernedes, les freixeres, els clops. Acull una diversitat biològica extraordinària, amb moltes espècies que són un indicatiu de la qualitat de l'ecosistema. Les llúdrigues, els tritons, una legió d'invertebrats. I, naturalment, els animals que troben als boscos de ribera un espai privilegiat on trobar aliments i refugi. Cueretes torrenteres, aigüeroles, la gran família de les mallerengues, tòtils i granotes. No hi ha cap recurs natural que s'hagi domesticat tant com l'aigua. Prats i rigueres, segles, fargues, moles i molins. És l'ús de l'aigua com a força motor i com a impuls vital. La riquesa del bosc a la vora del riu és extraordinària. Avui és un recurs tan necessari com escàs i amenaçat. El creixement descontrolat necessita aigua, cada vegada més, i la treu d'allà on sigui. La natura també en necessita, i no sembla possible que aquesta equació, que fins avui era un sistema equilibrat, funcioni. Hi ha la percepció que Andorra és un país ric en recursos hídrics, però és una idea falsa que en un futur més proper del que ens imaginem ens posarà a prova com a societat. Ruta inclusiva Natura Sonora és un projecte realitzat amb el suport de la convocatòria de microprojectes de cooperació transfronterera dels Pirineus, mitjançant el consorci entre Andorra Recerca Innovació, Sound Earth Legacy i Esfar Cultural.
Producció a Andorra a càrrec d'Andorra Recerca Innovació i la creació i producció sonora de Lluís Casauga.